Bonica postal, oi? Algú dirà que aquesta escena podria ser qualsevol lloc, però no seria veritat. Si ens hi fixem bé, veurem que la identitat està en els petits detalls. Una identitat que uneix generacions, una empremta de cultures i civilitzacions, una forma de ser que ens defineix. Aquí som de bon menjar i bon beure. Som de cultura, empenta i sana rivalitat. Som de riure i som de viure. Però per sobre de tot, som de compartir. Naltros, sí, naltros, som així.